ni paraigües ni jaquetes. La roba d'hivern es fa esperar i és que aquest octubre més d'un ha recuperat les samarretes de màniga curta. A Cardedeu aquest mes hem tingut una mitjana de 19 graus i mig, una xifra superior als 16 que conformen la mitjana històrica. Tot i això, no se n'han registrat màximes d'altres anys, com la de l'octubre del 2011, en què es van superar els 33 graus. La raó bàsica per la qual hem tingut aquesta sensació de calor ha estat la manca de pluja. Octubre és històricament el mes que més plou, però enguany només han caigut 12 litres per metre quadrat, molt lluny dels més de 85 que de mitjana s'han comptabilitzat en les darreres dècades. Així doncs, enguany ha coincidit que aquest ha estat l'octubre menys plujós des del 1984 i alhora el que ha registrat una temperatura més alta. I com serà novembre? Doncs es fa difícil de preveure, però si fem cas a l'arxiu històric, la temperatura mitjana màxima a Cardedeu no arriba als 14 graus. Potser convé plantejar-se, doncs, fer aviat el canvi d'armari.